Llegim o què? Hi havia una vegada 4 conillets que es deien Tubeta, Flongeta, Cua de Cotó i Pere. A veure, petitons, va dir la senyora Conill un matí, us deixo anar pels camps o pel camí, però sobretot, no entreu a l'hort del senyor MacGregor. Tu creus que van fer cas, Pilar, aquests conillets? De cap de les maneres, Montse. Efectivament. Ai! Doncs bé, esteu escoltant el programa Llegim o què des de Ràdio Castellterçol. Seguim parlant sobre llibres en aquest programa. Parlem també sobre autors, parlem amb autors i parlem també amb prescriptors de bones lectures, com és avui en aquesta secció sobre àlbums il·lustrats que ve de la mà, cada 5 setmanes, de la mà de la Montse Torrents. Molt bona tarda, Montse. Hola, Pilar, bona tarda. Contentíssima que estiguis aquí. I jo també, ja ho saps. Doncs vinga. Què ens portes avui? Doncs mira. Preciós. La coberta és preciosa. Que sí? Ara en parlem. Perquè, com molt bé t'ha semblat, aquests conillets del conte no van fer gens de cas, perquè les prohibicions tots sabem que són llamineres, i més quan són petits. Així que de tots aquests conillets tan bonics que has anomenat, la Flongeta, la Cua de Cotó, n'hi va haver un que què va fer? Anar directe al jardí del senyor MacGregor. Faltaria més. I aquí van començar una sèrie d'aventures que donen lloc a aquest conte d'avui, que és el conte d'en Pere el Conillet. Potser en alguns oients els pot sonar aquest conte, aquest començament, perquè si bé recentment se n'ha fet una nova edició, el conte ja té uns quants anys, concretament 121. Montse, aquesta coberta de llibre és preciosa. És preciosa, Ja veig que aquestes porta il·lustracions. 120 anys de Trapelleries? De trapelleries, sí, exacte. Sí, perquè el conillet Pere aquí va iniciar la seva primera trapelleria, però en aquests 120 anys no ha parat de fer-ne. Que és un ronda. Bueno, mira, diem als nostres oients que, a part d'escoltar-nos, que ens poden escoltar, ens poden veure per vídeo, perquè, Montse, tu i jo estem dient quina coberta més maca que té aquest vídeo i si la voleu veure, gravem aquest espai, aquesta secció sobre àlbums il·lustrats i la deixem penjada a YouTube. O sigui que ens podeu escoltar ara i després, si voleu, complementar mirant el vídeo. Per això tenim el nostre Jim Tersol, que fa la gravació del vídeo i l'edició, i el so tenim en Dani Autonell. O sigui, un complet, oi? Sí, un equip fantàstic. Genial. Doncs mira, aquest conte és el conte d'en Pere en Conillet, també conegut com en conte d'en Peter Rabbit, i és el primer llibre publicat per la Beatrix Potter, una autora anglesa, avui molt reconeguda, de la qual se n'han fet fins i tot pel·lícules, però qui en el seu moment li va costar molt poder tirar endavant la seva obra, malgrat tenir un gran talent. La Beatrix va néixer a Londres un 28 de juliol de 1866 en plena època victoriana. La seva família era benestant i ella i el seu germà no van anar mai a l'escola. Van ser educats per institutrius a casa, que es veu que és el que es portava en aquella època en aquestes famílies. La Beatrix de seguida va mostrar afició pel dibuix i per la biologia i tenia moltes dots d'observació i habilitat pel dibuix naturalista. Sembla que ella i el seu germà a l'habitació havien reunit tot un conjunt de ratolinets, conillets, una sèrie de coballes i que la Beatrix gaudia molt dibuixant-los en els seus quaderns. Però realment quan els dos germans s'ho passaven d'allò més bé és quan amb la família als estius anaven a una casa de camp al nord d'Anglaterra o a Escòcia i aquells mesos allà envoltada de natura, de paisatges, eren per ella una gran escola i una font d'inspiració inesgotable. De fet, a mesura que passaven els anys, el seu interès per la natura i la biologia creixien i tot i que per la seva posició social i pel fet de ser dona no s'esperava pas que tingués cap ofici, ella sempre va dedicar tot el temps a la seva passió.
i, de fet, va arribar a desenvolupar un estudi botànic molt complet i documentat de la vegetació de la zona. Sobretot el desenvolupament de líquens i fongs. Aquest estudi el va arribar a presentar a la Societat Linnean i al Real Jardí Botànic de Kew, però li van rebutjar, perquè en aquella època les dones no hi tenien cabuda. Aleshores, la Beatrix, davant d'aquesta frustració de poder-se dedicar professionalment a allò que tant l'apassionava, es va refugiar encara més en els seus dibuixos i en les seves il·lustracions. I va començar a crear uns petits contes que enviava a un amic que estava malalt a través de les cartes. Feia les cartes i en els marges, doncs ja et pots imaginar que hi havia algun conillet, alguna oca, alguna... Deliciós. Sí. Primer eren petites històries, però cada cop van anar agafant més pes i finalment va decidir presentar un conte amb el protagonista del Pere el Conillet a una editorial, però li van rebutjar. Però la Beatrix, que aleshores ja comptava amb 37 anys, ja estem al 1901, i a casa seva ja l'havien donat per perduda perquè ni es casava ni els hi semblava que en farien res de bo, doncs ella hi va posar empenta i va decidir publicar-lo ella mateixa. En va fer 250 exemplars en un format petit, com ara aquest que tinc aquí, i va tenir tal èxit que de seguida va rebre una oferta d'una reputada editorial que li va proposar de fer-ne una segona edició molt més nombrosa. És una preciositat. Sí, aquest petitet, que és original en anglès, aquest va sortir el 2002, just quan feia 100 anys de la seva publicació. Aquest ara, ampliat i traduït a català, en fa 120 ja. 121 avui, aquest any 2023. És una preciositat. No fa ni un pam, eh? No, tots eren d'aquesta mida, els que va publicar amb aquesta editorial. Sí, sí. Que bonic. Doncs amb aquesta editorial llavors ja va començar una relació molt fructífera de més de 10 anys en els que va acabar publicant una vintena de contes. I són títols com ara El conte del gat Tomàs, El conte de l'oca Carlota, El conte del porquet amable o aquest que publiquem avui, El conte d'en Pere el Conillet. D'acord? Els protagonistes de tots aquests contes són aquests animalons que ella apreciava tant i que havia pogut observar i dibuixar en tantes ocasions. De fet, malgrat ser contes destinats a un públic infantil, amb aquests animalons humanitzats, amb pantalons, barrets, jaquetes, que mengen a taula, que dormen en llits amb edredons molsuts, sí? No podem deixar d'apreciar, malgrat això que he dit, el vessant aquest naturalista de la Beatrix, perquè aquests animals anatòmicament són molt fidedignes als reals, és a dir, no estan deformats o caricaturitzats. Poden portar una jaqueta, poden portar unes ulleres, però la proporció, per exemple, del conill, de la grandària de les orelles i la mateixa separació entre les orelles és com un conill real. És com un retrat d'un conill real, la disposició dels ulls. Respecta fidelment l'anatomia d'un conill real. I igualment això ho aplica a la resta d'animalons que dibuixa. Les oques, els gats, tots els animals, els ocells i aquí fins i tot... veig un pit roig. Un pit roig, tal qual. I fixa't que aquí on anaves, si dibuixa un hort i dibuixa unes fulles de col, són exactament unes fulles de col, no hi ha cap invenció. Si dibuixa uns geranis, és ben bé, mira, un gerani sonal, amb tota la fulla, amb la doble coloració. És dibuix naturalista. Naturalista. I aquí doncs hi ha també rau aquest gran mèrit d'ella, de la Beatrix, perquè fent uns paisatges i uns animalons molt fidels, sap dotar-los també d'emoció i de què puguin transmetre tots aquests sentiments i totes aquestes emocions, no? al llarg dels seus contes, malgrat siguin, com dèiem, molt realistes. Podríem dir que són dibuixos antropomòrfics, però naturalistes alhora.
Ella dibuixava amb llapis, i llavors acoloria amb aquarel·les. De fet, inicialment, quan va presentar el llibre a l'editorial, no estaven colorejats. Era només dibuix amb llapis i tinta. I va ser l'editorial la que li va proposar de donar-hi color. I realment, també el seu domini de l'aquarel·la i del color doncs, li dona també molta vida i molt dinamisme a totes les il·lustracions. És molt maco el color que utilitza també. Sí. Colors bastant suaus i molt macos. I és que ens hem de retrotreure 120 anys enrere i realment tenen una modernitat que podria ser un conte fet abans d'ahir. Doncs la Beatrix i el seu personatge, el de Peter Rabbit o Pere el Conillet, són molt populars a Anglaterra. Clar, amb tants anys doncs, hi ha generacions de pares, fills, avis, nets, besnets que han pogut gaudir i seguir aquestes històries. I t'he de dir que és tan i tan popular la Beatrix i els seus contes, sobretot en Pere el Conillet, que fins i tot s'ha arribat a cunyar una moneda de curs legal amb la cara d'en Peter Rabbit. Què dius? Sí, és curiós, I saps què? Que la tenim. Què dius? Aquí la tenim, que després li farem un focus, però fixa't, amb una cara... Després després l'enfocarem, encara no... I és de curs legal? És de curs legal, sí, val diners. No sé si són el que vindria a ser 50 cèntims o una cosa així, però a la cara hi ha en Peter Rabbit i a la creu, diguem, hi ha la reina Elisabet d'Anglaterra. I és curiós, perquè quants personatges de conte... Mira, jo, si vaig a Anglaterra i em donen el canvi d'alguna cosa amb aquesta moneda, els hi torno, perquè m'hauria pensat que m'estan prenent el pèl. No, doncs quina moneda. És un personatge molt emblemàtic i molt estimat per tots els nens anglesos i en realitat per tots els nens del món. Doncs... Montse, i tu, perdona la pregunta, així és personal, ho col·lecciones? No, però en aquest cas, tot això d'en Peter Rabbit, com que també em va agradar tant i em va semblar tan curiós, vaig mirar d'aconseguir-ne, ni que fos una. I sí, mira, em va arribar amb una carta, amb tots els segells de la reina d'Anglaterra. Jo veia una carta aquí sobre i no sabia... Sí, amb els segells de la reina. Thank you, a més et diuen... Sí. Quina gràcia. Doncs sí. Molt bé. Doncs... I diu que no ho col·lecciona, mare de Déu. Doncs, mira, gràcies al seu talent i a la seva perseverància, la Beatrix es va convertir en una dona reputada i amb prou ingressos per no haver de dependre de la família i va acabar comprant-se una granja al nord d'Anglaterra, a la zona dels llacs, una granja anomenada Hilltop, on va passar tots els anys de la segona etapa de la seva vida, ja com a escriptora, feliç, rodejada de natura i desenvolupant una gran consciència per l'ecologia i la conservació dels espais naturals. Gran part del que va cobrar pels drets d'autor els va invertir comprant granges i territoris veïns per evitar que s'urbanitzessin. I avui dia, a tota aquella zona, és un parc nacional, el Parc Nacional de Lake District, que ella va ajudar a crear quan en morir l'any 1943 va deixar tot aquest llegat de granges i territoris perquè se'n fes aquest ús i se'n tingués aquesta cura. Molt bé, o sigui, una senyora benestant era ella ja des de petita, però va orientar la seva vida a la natura i a deixar un bon llegat. Em sembla fantàstic. El llegat natural de les terres i el llegat d'aquest llibre que generacions i generacions han anat llegint. Han anat gaudint. De fet, aquesta granja de Hilltop actualment es pot visitar dins del Parc Nacional. No em diguis que hi has anat. No, això ho tinc pendent, però ja hi aniré, ja. Això no... Dic, ara em portarà el tiquet d'entrada. Això potser la propera temporada, a veure si he pogut fer una escapada, però m'agradaria molt. Doncs és que es pot visitar aquesta granja i, de fet, molts dels paisatges en què aquí l'hort, aquesta porteta on surt el conill i tot, és real d'allà aquesta granja. I pots anar passejant i anar veient i reconeixent tots aquests racons. Que bonic. Sí. Doncs
Tot això que hem parlat de la Beatrix, que tot això que va aconseguir amb la creació d'aquest parc natural, l'edició d'aquesta vintena de contes, és molt lloable. Però és que, a més, ens trobem davant el que podríem dir la inventora del merchandising, per dir-ho d'alguna manera. Perquè ella va tenir la visió que els seus personatges podien anar més enllà dels contes i va idear una sèrie d'objectes complementaris com ninots, com tasses, com llibres per pintar, com postals i altres objectes que van tenir tant o més èxit que els seus llibres. I això... Molt british, això, eh? Sí, però fins al moment no s'havia fet, d'acord? Sí. Per tant, que és tot un personatge, la Beatrix, i potser avui hem parlat una mica més de l'autora que del conte en si, que és la trapelleria del conillet i les conseqüències que té i les aventures amb què es troba, però penso que valia la pena estendre's una mica amb l'autora i la seva biografia per la importància del llegat que ens ha deixat, tant com a creadora d'històries i personatges tan tendres i entremaliats, com a naturalista, proecologista i conservadora d'espais naturals, com a inventora del màrqueting i, sobretot, com a dona que va rebel·lar-se contra una societat rígida i castrant i va saber trobar el seu lloc, la seva veu i la seva independència. Molt bé. Mira, no t'aplaudeixo perquè tinc les mans ocupades, Montse. M'ha sortit així lligat, Molt bé, molt bé. Doncs és un conte que el tenia allà al prestatge i buscava el moment de parlar-ne i com que n'hi ha tants i tan actuals, doncs sempre potser prioritzava, però aquesta temporada no la volia deixar pas acabar sense parlar de la Beatrix i del seu conillet, el Pere. Doncs ha estat un magnífic conte per, no sé si es pot dir celebrar, però per comunicar que estem acabant temporada. És cert. I de la secció d'àlbums il·lustrats, aquest és el darrer programa en què participaràs. Ha passat volant, aquesta temporada. Ha passat volant, però quan torni a començar la temporada, la setena temporada, la Montse estarà present. Sí, tornarem amb moltes ganes i amb noves propostes. Molt bé. I tant. Doneu per segur tots plegats, Montse, moltes gràcies. Que passis un bon estiu. El programa encara continuarà fins la darrera setmana de juny, la primera de juliol, però, clar, com que la teva participació és cada 5 setmanes, com la dels altres col·laboradors, anem fent cada 5 setmanes perquè tots voleu participar, però... El temps és el que és. És un cop a la setmana i Ràdio Castellterçol ens dona 56 minuts i no n'hi ha per més. I, doncs bé, contem que et veurem. I tant que sí, ens retrobem passant l'estiu. Bon estiu, Pilar, també. Bon estiu. Llegirem molt. Perfecte. Adéu-siau. Adéu. Llegim o què? Déu-n'hi-do, avui quanta cosa d'imatge que tindrem, Ja s'ho està imaginant, Sí, ell ja està realitzant aquí. Sí. Allò és xulo, la finestra que s'obre allò. Allò sí, no? És que sou cracs, Que maco. Doncs sí, aquest també, jo també una mica.